Ja hi som, Ja hi som. Hola. Us donem la benvinguda a Trapella TV i exactament us donem la benvinguda a quin programa, Martí? El programa preferit de tots i totes, els Listillos. El programa que més ens preparem i el que fins a dia d'avui està tenint més èxit, Pau. És correcte. I això probablement és mèrit nostre, no? En part, potser? Jo diria que el mèrit no és de ningú que no siguem nosaltres, sincerament, perquè... Pregunta, qui ha remodelat aquest espai, Pau? Mans amunt, qui ho hagi fet. Primer punt. Segon punt, qui s'ha deixat setmana rere setmana el sou en comprar xorrades per Trapella TV? I la suor. Mans amunt. Qui ha estat investigant per comprar uns micròfons que donen una qualitat de so que hauria d'estar prohibida? I bé, després d'haver-nos fet els graciosos, com sempre ens agrada fer només de començar, donem començat el capítol d'avui, el programa d'avui, que com la gent més atenta ja sap, va de l'educació. Ens centrarem una mica en tota l'educació en general, potser farem més èmfasi a l'ESO i al batxillerat, però ja ho veurem perquè molts cops no sabem ni de què acabarem parlant en aquests programes, és o no és? És molt correcte el que comentaves ara mateix, Pau, parlarem de tot, parlarem de res, ens farem els graciosos, això sempre, això ja... Els graciosos i listillos, nosaltres no mentim, ja des del principi ho diem. A estar ja educats, no?, en aquest sentit, veniu a veure'ns i diem, bueno, aquesta setmana parlarem de l'educació. No, mentida és l'excusa per posar-nos davant de la càmera, mirar lo guapos que estem avui i passar un parell d'horetes entretinguts, Pau. Entretinguts, i ja has anat lligant, has dit, estan educats, anem lligant a poc amb el que parlarem avui. Abans per això, com sempre, us posem una mica al dia de com ens ha anat la setmana i com li ha anat al món en general, la setmana, no? Com li ha anat la setmana en el món? Aleshores, Spoiler. Malament. Segueix anant malament, sembla. Spoiler. 2021 no arriba, cada cop està més a prop, que hi ha llums de Nadal, això vol dir que el Nadal arriba, i si arriba el Nadal... Arriba la paga doble. Que tens també coses a celebrar aquesta setmana, no?, de la paga relacionat. Sí, la notícia d'aquesta setmana és que després de rebre milers d'ofertes de feina sota el hashtag de Moreneta busca feina que us vam demanar la setmana passada, al final no m'ha fet falta cap d'aquestes ofertes, ja que em renoven a la feina. Molt agraït a totes les persones que m'han estat enviant aquesta informació, però al final em quedo amb la feina aquesta que ja m'hi estic avingut. I també t'ho dic, què més vols al món que anar a canviar calderes de llars que si no aquest hivern passaríem fred? Això és un superheroi. Una feina agraïda. Martí Moreneta, 1, Mahatma Gandhi, 0. Mahatma Gandhi, 0. Jo el Mahatma Gandhi, Pau, a mi que no m'enganyin. Però jo, quan m'aixeco a les 5 del matí, el Mahatma Gandhi encara estava dormint, Estava dormint per sempre. Poc se'n parla. Aleshores... Poc se'n parla d'aquest tema, poc se'n parla. Vols comentar alguna notícia d'aquesta setmana o alguna cosa així? Jo aquesta setmana vinc amb moltes ganes, bueno, com cada setmana, però aquesta setmana en especial, i més després del programa que vam fer ahir, que és com que venim escalfadets, venim ja preparats per fer un programa xopedito, molt fluid. Que per cert, totes les que veu estar ahir, en el directe, sisplau, més un al xat, sí va ser un dels millors directes que heu estat a la vostra vida, perquè va ser un descontrol absolut. Qui no va ser-hi, que estigui més atent el proper dia, perquè ho vam avisar, per xarxes socials. Va ser un bon missatget. Calla, que potser és que no estan seguint per xarxes socials. Insta Stories, senyores i senyors. A l'Instagram, Trapella TV, aquí mateix, si no ens estàs seguint encara, és un bon moment. Follow, apretes follow i ja està, ja ens està seguint i t'avisaran. Ei, aquests dos benells estan fent un directe i ja ho tindran. Ja ho tindran. També demanar a l'audiència si, com sempre, preguntem si s'està escoltant bé, si s'està veient bé, perquè podria ser que tinguéssim algun problema tècnic i no ens n'haguéssim enterat. Molta estona parlant i que ni ens sentin. Correcte, no seria el primer cop. Bueno, doncs, Pau, per seguir, què hi ha la setmana? Quin repàs ens vens a fer sobre el món? Home, doncs mira, m'he apuntat... Tampoc en tinc moltes, però sí que així notícia important que aquí ja havíem informat a la nostra audiència de la guerra que havia començat d'Armènia amb Azerbaidjan. Sí. Doncs que van signar un tractat
bàsicament Azerbaidjan, com que hi havia Turquia que s'havia fotut pel mig, i són antics estats soviètics. S'està escoltant i veient de meravella. Hi ha interessos a Rússia, hi ha interessos també el gas, que ve des de... Bueno, els tubos de gas, com si diguéssim, els tubs. Que domino jo d'aquest tema, Doncs aviam si els estan fent a favor. Que en domino. Total, que s'ha arribat un pacte que s'adien perquè Azerbaidjan amb Turquia els estaven fotent una pallissa i Armènia han pactat una mica doncs, que els hi donen uns terrenys i a canvi doncs, que els deixin tranquils una mica. Bé, doncs s'està veient bé. Aleshores, volia dir un parell o tres de notícies més. Foli, no. Ho deixem per aquí. A mi em sembla meravellós. Primera notícia, o una altra notícia, és que aquesta setmana hi va haver-hi unes polèmiques lleis del català i s'ha estat veient moltes xarxes, molta gent que criticant a fondo el que seria la docència, ara no em surt el nom, la immersió lingüística, i que podem parlar-ne avui, que és d'educació, vaig pensar, mira, és una notícia que va relacionada, pum, la poso. Més coses, la ministra d'Exteriors espanyola, una senyora que des d'aquí, una abraçada, vol fer competència a l'antic Rajoy. No sé si t'has enterat d'aquesta situació o no. Aviam què vol fer? Bàsicament va dir, per felicitar que el Biden havia guanyat les eleccions, va dir «Felicidades Bin Laden por las elecciones de USA». No, sí. Hi ha hackers a punta pala, a dir d'avui. Bin Laden. Li van hackejar la compte. Li van hackejar. Jo n'estic bastant convençut que aquesta senyora, per molt burra que arribi a ser, no em crec, li van hackejar la veu. Felicitats, la veu, Bin Laden. En unes declaracions. Això va dir-ho xerrat. Sí. Bin Laden. No va fer-ho. I ja... Més coses. Tenim vídeo d'això? Home, es pot buscar perfectament. Tenim vídeo. Jo és que... El vols veure? Vull veure-ho, Vale, felicitats, ens ho apuntem i el mirem algun moment. Bueno, collonant, això. Bin Laden... Bueno, també, això es pot lligar una mica, Pau, amb el tema d'avui. I és l'importància de l'educació perquè no t'acabin passant aquesta mena de coses, no? Sí. D'estar informat, de... Bé, amb això és més, jo crec, un lapsus, no? Que no sàpiga qui és el Bin Laden. No ho sé, Pau. No ho saps? Tu creus que no té molt clar qui és el Biden i qui és el Bin Laden? Jo crec que si tu en unes declaracions t'atreveixes a dir moltes felicitats Bin Laden, és que algú a la teva educació ha fallat. No sé en quin punt, perquè abans de dir Bin Laden et calles. Bueno. La tires, Pau. Que aquesta jo l'he fet moltes vegades, justament en presentacions orals. Abans de dir Bin Laden, llences la piscina i fas com... Fas així, fas... Bé. Fas... Pam, pam, i si cola, ha colat. Notícies no tan gracioses seria la de que Armènia i Azerbaidjan s'acaba la guerra, però Etiòpia està a punt de començar una guerra civil. Està una mica complicat. Hi ha els detractors de l'actual govern, que de fet hi han hagut ja algunes batalles, però no se sap ben bé cap on anirà a parar. I finalment, crec que ja en vam parlar la setmana passada, o fa dues, de l'Ayuso a l'hospital que està fent. Te n'has enterat, no?, de l'hospital que està fent... El senyor Ayuso. La senyora Ayuso. La senyora Ayuso. Està fent un hospital. Sí, per xulejar-se, en plan, en comptes d'una piràmide, construeixes un hospital per al coronavirus. Que no havia pensat en la gent, o sigui, no havia pensat en que necessitava treballadors. Sí, que se la va liar, sí. Això sí, ho he vist. Doncs van fer un comunicat demanant voluntaris per l'hospital, perquè els hi faltava gent. Però com es passen tant, aquesta gent? Però com es passen tant? Bé, i... No té cap mena de sentit. Vull dir, Pau, un moment, Ja. No, jo des d'aquí una reflexió petita d'un segon. Jo no em considero una persona molt espavilada, Pau. Partim d'aquesta base, vale? Però tampoc veig tan difícil generar un pressupost i desglosar els gastos que creus que podran haver-hi. No ho veig tan difícil. Suposo que estava fet, no ho sé. Sincerament, Pau, no ho sé. Coses que passen. I considerant-me una persona poc espavilada, jo crec que els treballadors és una cosa difícil de que se t'oblidi, no?, com a mínim per posar-ho en el pressupost. Sí. Clar, el problema és si hi ha més que l'importava que arribés en funcionament, l'importava fer l'edifici i dir que l'estava fent. Potser, no? Més aviat, 100 milions d'euros. No està malament. Bueno, per esmorzar. Algun moreneta de Madrid ha tingut feina posant tubos per tot arreu,
Per tot arreu. Que diuen, mucho tubo, mucho Madrid. Des d'aquí, escalf a la gent de Madrid que ens consta que hi ha bastanta gent de Madrid que ens segueix. I a Madrid també hi ha bastanta gent. Escalf i un petó, no? Home, se'ls estima. Aviam si prenem una mica què posem en una papereta, que aquí tampoc podem xulejar molt, però enlloc potser em sembla, no? Parlant una mica d'actualitat també de Madrid, ara a mi se m'ha corregut una cosa. Nou temazo de Zetangana. Cuidado. No el pots parar d'escoltar, No el pots parar d'escoltar. I des d'aquí el recomano molt. Avui, mira, ja començo. Això ho posarem en el link. Aquests links que fem... Posarem el link de la Bin Laden. Del Bin Laden. Puntem. Bin Laden. Cuidado. Bin Laden. Temazo. Tamasso. Bin Laden. Zetangana. Creus que els hi agradaria a l'audiència que cantéssim una mica del tema? Pau? No. Jo crec que si ara veiem un aquí que tothom està posant més podríem cantar-ho. Jo crec que podem fer coses més originals. Jo diria, Pau, que si veiem que tothom comença a posar més seguim. Podem permetre'ns el luxe de més coses que hem de passar de vídeos. Alguna cosa més hem de passar? No, de moment no hem promès res més. Vale. Aleshores, ha dit, heu vist l'entrevista? No sé de quina entrevista. Sí, l'entrevista que li diuen ¿y los trabajadores que has contratado? ¿Ho has vist això? Sí. És que de fet crec que ho hem parlat, no? La setmana passada, és que no me'n recordo. No, crec que no, però aquest vídeo també el posarem. És bon vídeo també. Sí. Algun vídeo més així que hi pensem ara, perquè sí, volem posar-lo? No, jo crec que ja aniran sorgint. Vale. Potser podem prometre un vídeo de nosaltres cantant aquesta cançó, Pau, no ho sé. Aleshores. Crec que no t'està fent il·lusió. Aleshores. Aquest camí que estem prenent ara mateix. Però a Malo sí que li està fent il·lusió. Jo no confio molt en els meus dots. Seguim, no hi ha cap mena de problema. A veure. Aleshores, volem donar pas ja a l'examen. Doncs no ho sé, sí, podríem donar pas ja a l'examen. Que per cert, a l'examen d'avui, cuidado. Perquè l'examen dels altres dies es pot entendre que diguis no, mira, jo és que d'arquitectura mai he fet res, jo és que sóc un desentès de la moda, i no passa res, des d'aquí respectem totes les posicions. Però l'examen d'avui és un examen d'una persona que està fent ESO. Vull dir que avui sí que podem quedar retratats i retratades tots en aquest examen. Vull dir que des de casa, màxima concentració per no fer el ridícul. Pau. No, perquè potser si us està veient, si sou, jo què sé, universitaris, si us està veient el professor que us va donar el certificat de títol i veu que responeu malament, doncs potser us el treuen, depèn de com. No em semblaria una cosa... De fet, a mi em semblaria just, potser. Vull dir, cuidado que avui sí que és dia de fer ridícul estrepitós. Perquè on considerem... Bé, tampoc els espantarem, vull dir, que us surti el que surti, però on considerem que podem estar dins de dominar l'ESO en aquest examen. Mira, jo només et dic una cosa. Aquí es busca el que s'ha buscat tota la vida, el 5-0, el 50%. Si estem parlant de 14 preguntes, un 7. Són 10, així que és fàcil de sumar. Si estem parlant de 10 preguntes, estem buscant tots el 5, desesperadament. Una vegada en portem 4. No ens posem nerviosos. Avui l'important no és guanyar. Avui l'important no és guanyar, és aprovar. No, avui l'important és no anar a dormir amb un mal gust de boca, que podria arribar a passar. La pregunta és si s'ha estudiat per aquest examen. Jo no he estudiat aquesta setmana. No has estudiat aquesta setmana. I ja fa bastantes setmanes que no estudio, sincerament. Mira que hem tingut temps per estudiar, però no hi ha hagut manera. Aleshores, compartim pantalla ja perquè la jovenalla pugui estar entrant i dir ei, jo controlo del que es pregunta. Sí, senyores i senyors, igual que la setmana passada, Join My Quiz es diu la pàgina web i entrarem amb el codi 474013, amb el codi 474013. 47, la K47, 40 pelat cul ample, i el 13 el de la mala sort. 47. 40, ja tenim el més xulo i 13. El més xulo i el més ràpid. Avui ha sigut el més ràpid. Si tots aprovem... Pau, fem una promesa, jo crec que estaria bé. Vale. Què passa si tothom aprova?
Què podem fer? Ho poden proposar. Vale, sí, si algú té alguna proposta, no? Sí. Però volem... Sí, jo crec que és una cosa guai, donar un premi si tothom aprova. Si tothom aprova, si tothom està a l'ESO... Sí. Doncs això, si tothom aprova, el premi que es digui pel xat que més ens agradi, el complirem. No, Pau? Aviam, a mi només se m'acut donar cadascuna enganxinada, és difícil. Bueno, ja ho xerrarem, però cuidado perquè hi ha premi. Vale? Hi ha premis, Només sorpresa. això, només això. Hi ha premi. Això no vol dir que s'hagin de xivar pel xat. No, ei. Amb dignitat, fem l'examen sense girar-nos, sense fer Que, al costat. Bueno, si no és pel xat... Que no els pillem, el professor no els pilli. Exacte, no us podem pillar. Podeu fer tot el que vulgueu, però si us pillem, descalificats. Però que juguen, aniran al Google i no els podem pillar. Pau, què vols que et digui? Avui es va fer xuleta. No, actualment com s'estan fent els exàmens? Cadascú des de casa seva, sí o no? Amb webcam, tal, però aquí la webcam darrere hi pots tenir un... Va, també s'ha de dir que si fan trampes i després a sobre troben mala nota serà humillant. Vinga, start. Vinga, comencem-li. Vinga, Tothom concentradíssim, sisplau, a casa. Tothom concentradíssim. Ai, no surt, espera't. Pum. Sisplau, espero no haver fallat, Hiperbaton, epítet, hipèrbola i oxímoron. I jo crec que és correcte la meva. Espero no començar malament, ja. Jo començo amb bones vibracions. No ens derrumbéssim, en aquest moment. No ens derrumbéssim. 4 persones han encertat. No ens derrumbéssim. No estem molt frescs, que diguem. No ens derrumbéssim. Next qüestió. És moment de creure en nosaltres mateixos. Amb confiança. Calma, pensem el que anem a respondre, amb calma, amb seny, amb cap. Jo això és terreno amigo, Hòstia, tia. Lloc confortable. Concentració. Concentració i molts ànims, La tenim? Bé, Martí, bé. Aquí és un punt que no em mereixia, ho he de dir. No me'l mereixia, aquest punt, però... Atenció, perquè aquesta, la majoria, L'anterior ha sigut un 4, general. Som 10, així que hem tret un 4, en general. De millorar. Hem d'estar concentrats, senyors. Va, una mica de serietat, aquí. Hem d'estar concentrats, Next question. Hòstia, tu. Ja em posem això, que ho puguin veure. Hòstia, com si pregunta trampa. He apostat que era pregunta trampa. Pipes, pipín. Oh, he apostat que era pregunta trampa, no... No m'he quedat sol, Però bueno, un 7, molt bé. Orgullós d'aquest públic que tenim. Orgullós. De temes de química controlen el que veiem aquí, A les sumes de fraccions cal. Això, faig classes de repàs d'això, si no ho respongués correcte, hauria de demanar que em facin fora. Estic caient en picat, penya? Estem dins! No ens rendim, Això s'ha de fer, El Pipes, mira... Un 9. Ostres, molt bé, Molt bé, tu. Quina potra que vam de tenir classe. Quina potra. No, tu. Quina potra. Quantes comandes... Hòstia, 41, 42, 43. Aquí es llança un 9, Hòstia, aquí es llança un 10, Concentrats,
42 perquè la 43a és Vall d'Aran, que no compta com a comarca. Aquí hem decaigut, una mica, la classe està patint, moments de patiment, estic patint molt, jo. Pregunta difícil... Estic amb vosaltres, Aquestes de les de Descarte. Què se'n diu? Sí, Estem al 4. Jo ho vaig comptant, Estem al 4. Se'ns ha de donar molt malament, Se'ns ha de donar molt malament. Se'ns ha de donar molt malament, Ostres, l'únic que ha fallat és el Pipes. No ha respost el Pipes, això vol dir. Pipes, no? Millor respondre. Perquè anava primer i no ha respost. Pipes, que no resta, resta. No, Pipes. Pipes, no resta. Tenies aquí tocat, l'excel·lent. No resta, Pipes. Aviam-lo aquest. Senyores i senyors. Senyores i senyors. Hem arribat al 5. Però encara no se celebra. Crec que encara hi ha companys caiguts, pel camí. Com que... Estic amb vosaltres. Pipes, no està responent al Pipes. Estic amb vosaltres. Sí que has respost. Concentració extrema. Espero que encara no hi hagi cap caigut, Espero que ja estiguem tots en el 5, Ho espero, Jo he vist molts errors aquí. Jo m'he salvat, Aquesta ha sigut de... Ui. Aquesta ja... M'és igual. Aquí ja... Aprovat, no? M'és igual ja tot. Va. Vinga. Li foto aquí per fotre-li. Ai, no he posat les probabilitats. Molt fàcil. Ens és igual. Ens és igual, l'anglès mai ens ha ajudat en res. Ens és igual. El Ric que vol fer el segon cop seguit, molt bé, Hòstia, només he fallat jo, Hòstia. L'anglès de la casa. A l'anglès ens ha sigut igual sempre. Aquest tra l'examen... Família, us veig bé. Guillem Dufay és el percussor. Veia, fora, ens és igual. Ja estem bé. Ai, que posa les respostes. Ens és igual. El Dufay. Relaxament. Sí o no? Ja. Hòstia! He pujat nota! Hòstia! Aquí ha fallat molta gent, Crec que tothom està aprovat, Ho desitjo, Si no, ens ho juguem tot en aquesta, gent? Última pregunta. Ens ho juguem tot en aquesta, Concentració. Quin dispositiu emmagatzema càrregues elèctriques? Aquí ho hauria de fer bé, Bueno, si t'està veient el jefe, potser s'espanta. Què tal? Aquí no fallem, els cables són lo nostre. I cuidado, que pugem. El Ric. Recital, el 6è, recital de l'ESO. Hòstia. Next question. Aquí ja és no? la de l'escriptor, la de l'Imaginetes. Cuidado perquè si estem jugant al punt definitiu, si a algú li falta. Saps el típic que et deien va, si corregeixes l'examen i me'l tornes corregit, pujo mig punt. Gestió emocional. Ens agrada. Interessant. El trapellisme ens agrada. L'educació sexual de qualitat. Molt bones propostes de moment de la nostra meravellosa audiència. Tengui. Educació sexual, s'ha copiat del costat. Sí, aquí no... Coeducació, molt bé. A parlar en públic, ens agrada. Intel·ligència emocional. Veiem que se li està donant molta importància a la intel·ligència emocional, que ens agrada, No, Pau? Sí. Són 7, així que falta una persona per respondre. Mira, la 8ª. No, i 9.
Ah, no, clar, perquè tu i jo també... No hem portem, respost. No? Clar. Eso que no se enseña. Per què és eso? Jo només dic una cosa, que crec que el Rick ha quedat primer. No sé si es mereix. Sí. Doblete. Estaríem parlant d'un doblete? Ara ho comprovem. Passem, doncs? Estaríem parlant d'un doblete? Ho comprovarem després del publicitat. Estaríem parlant d'un doblete? Cuidado perquè... S'apoltrona a la cadira i diu que ho vol tot per ell, sembla? Next question. Tete. Tu i jo... I l'he posat que yes? Digue-li yes. Posa-li yes. Ara. Aquí. Estava nerviós. Ha de comptar molts punts que han quedat així. Aleshores, anem a fer comprovació. Molt bé. Pipes i Rick. Molt bé, tu. Aleshores. Anem a mirar si tothom ha aprovat o no. Estem parlant de 5 correctes, és a dir, el 50%. I això com es mira? Hòstia, he quedat desè. Has quedat desè? No, està mal ordenat. Jo tinc 63. Sí, però tens 4.860 punts. Per què? No ho sé, perquè has tardat més a respondre alguna, potser? Però jo he provat. Si jo he provat i soc Tu has aprovat. No, mira, això vol dir que 72%, 72%, saps? Vull dir, són els percentatges. Doncs 54. Sí, està tothom aprovat. Estem aprovats? Tothom aprovadíssim. Tots i totes. Yes, of course. Jo amb un 63 he quedat últim. Tongo de professor. Perdona. Haver sigut professor, he estudiat el que més, cuidado. Aviam. Aquí no compta això, ja. Volem passar transicions, hem cansat de les cares petites i volem... Molt bé, no? Que se'ns vegi ben grans. Molt bé. Es podria haver fet el ridícul i no s'ha fet. Molt orgullós d'aquesta classe. Un aplaudiment per tota la classe, que ha estudiat, ha treballat, s'ha esforçat. Cuidado això. Molt bé aquest grup. Cuidado això. Molt bé. Molt bé aquest grup. Sisplau, que tothom s'aplaudeixi i aplaudeixi a tota l'audiència perquè... Aplaudint tothom. Això és inèdit. Ens fem un vídeo aplaudint, ens etiqueteu a l'Instagram. Aviam si puc tancar això, que així si després hem de buscar... Això, Pau, vale. Mira, jo això no ho tanquis, perquè hi faria una captura de pantalla i ho penjaria per aquí darrere. De l'orgullós que em sento de la classe, d'avui. Rick, Pipes, Bubi, Malo, Clara, Púrpur, Anna, Pau... Un 7. Aviam, qui més? Que no veig res. Moc, l'Oladict i el més xulo. Només hem dit noms de gent vencedora. Gent que ha vingut al món per guanyar. Hem triomfat a la vida. Saps qui no ha vingut al món per guanyar? La gent que ara mateix no ens està veient. Exacte. Bueno, gent molt avorrida, gent molt... Bueno, coses que passen. No tenim cap mena de problema. Però bueno, això... durant tot el programa ens podeu anar posant propostes, ja que hem aprovat tots i tothom totes. Té dret a comentar ens coses. Podeu proposar les propostes aquestes que hem dit que volem fer un premi. Podeu, si algú té alguna idea, que ens ho comenti. I jo crec que ja podríem donar pas, Pau, a començar a parlar del candent tema d'aquesta setmana. De què volem parlar? Què hem vingut a parlar? Aleshores, tenim alguna manera per començar que diem... S'hauria de començar així parlant de l'educació. S'hauria de començar amb la definició. Jo aquesta setmana no l'he buscat. Jo tampoc, és que no hi he pensat que havíem de buscar una definició. Busquem en un momentet la definició o és ridícul començar ja buscant informació? Jo crec on l'escrivim aquí. Ens l'inventem. Ens l'inventem. I que el xat decideixi qui ha fet la millor patilla. Tic verd, tic vermell. Que és una cosa que com a mínim en el meu cas, tant a l'ESO com al batxillerat, molt important. Patilla. Molt important. Vols començar tu amb la definició? Vigila que si ens està sentint audiència petita no els estiguis incitant no siguin aplicats. Estudiem, colzes, tal. Si no volem acabar com jo a les fonts... Sí, estudiem. Aleshores, faig definició. Vale. Educació. Definició d'educació. Educació és l'acció de incorporar nous coneixements per part d'aquella mateixa persona o mitjançant un tercer. Vale. Educació, 2 punts.
del llatí educ. Acte de transmetre informació per via oral, escrita, gestual o de qualsevol altre tipus d'un individu cap a un altre. Està bé, no? Aleshores, si hi ha algú que es creu més listillo que nosaltres i ens vol dir la seva definició o vol buscar-la i escriure-la al xat, també està obert convidadíssim a fer-ho. I bueno, dit això, podem començar ja una mica amb l'educació. Jo tinc una pregunta que vull posar sobre la taula. Posa preguntes sobre la taula. A mi m'agrada que Vull posar una pregunta sobre la taula per començar. Mec, mec, mec. I la pregunta és: com d'important és l'educació? Com d'important és l'educació? Sí. A mi m'agradaria començar per aquí. Que jo crec que aquí podem sentar els pilars sobre els que després desenvoluparem, no? Les nostres teories. Em sembla bé. Sí, No? sí, crec que és una manera molt professional de fer-ho, no? Que poguéssim dir. Aleshores, com d'important? Tens alguna manera, una aportació inicial? O... Molt. Vinga. Molt. Molt important. Ah, I va. aquesta és la primera aportació que faig jo. Molt important. Com d'important és l'educació? Resposta oficial, des de Trapella TV per tots vosaltres. Molt important. Very important. Very Per important. si ens està veient algun anglès. Que de fet, hi ha una frase del Residente, que ara tothom sabrà qui és, amb aquests temazos que està traient últimament que escolta tothom, no? Que diu en un concert, no em digueu quin concert és, però que de fet reflecteix molt bé la meva posició envers a l'educació, que la frase en si és lucho por la educación y nunca fui buen estudiante. Què et sembla aquesta frase? Et sents molt identificat amb ella? La que més ara mateix, el que m'ha vingut al cap. Em sembla bé, em sembla una molt bona manera de parlar d'educació, Pau, sincerament, No t'estic dient de broma, Bueno, Em sembla una manera bonica perquè crec que reflexa més enllà d'això. clar, Perquè el nunca fui bien estudiante també No hi engloba, hi engloba jo, hi engloba l'educació, hi engloba els professors que he tingut i hi engloba potser també una crítica cap al sistema. Però, tot i així està dient, però segueixo considerant que és una cosa molt important, perquè jo lluito per l'educació, tot i que a mi m'ha servit més o m'ha servit menys. clar, també s'ha de dir que estudiant s'entén com l'educació més convencional d'anar a l'escola, no? Però la veritat, l'educació ja no només va lligada amb l'escola. Exacte. Aleshores, pots no només ser una persona que lluiti per l'educació, sinó una persona molt formada o molt educada, com li vulguem dir, però que no hagi sigut un bon estudiant. També hi ha aquesta lectura, que també em segueix agradant, aquesta lectura. És bona, Pau. no està malament, crec que és veritat que és una cosa que, de fet, molts cops ni li donem importància al valor de l'educació, no? Però la veritat és que acaba marcant el futur nostre i, òbviament, dels que vindran. Però la importància, no sé si no li donem nosaltres o de quina manera se li treu aquesta importància, Pau. No ho sé. També crec que és una cosa a plantejar, Veig que algú ha fet un comentari. Sí, podem mirar-lo. Crec que és la definició d'educació. O que s'ha fet el listillo. No, Diccionari de la Llengua Catalana de l'Institut d'Estudis Catalans. Educació. Acció d'educar. Un aplaudiment. Ah, mira, i s'han subscrit. Subscrit? Bueno, un follow. Ah, un follow. Acció d'educar. Molt ben jugat, aquí, al Diccionari de la Llengua Catalana. I educar és ajudar algú a desenvolupar les seves facultats físiques, morals i intel·lectuals. Molt correcte. Sincerament, comento, m'agrada més la que hem fet nosaltres. Jo és que no me'n recordo el que hem fet, però crec que s'assemblava bastant, no, en realitat. Ja hem posat frases tècniques pel mig, que també és important, això. A mi m'ha agradat bastant la nostra.
Crec que ja està havent un problema que no se'ns treu el sub, Pau. Bona cosa. Crec que està durant moltíssim, però... Bueno, potser els nostres senyors d'aquí dalt, sí? no es cansen d'aplaudir. Bueno, és que amb aquesta audiència, qui no vol aplaudir? Em passaria tota la tarda aplaudint aquesta meravellosa audiència que tenim aquí al davant. Des d'aquí una abraçada a les 15 persones que ens estan veient ara mateix. L'Albergínia, que sempre ens envia aquests missatges d'amor, quanta raó que teniu i sou uns pensadors. Anem a intentar acabar amb aquest... Si borro això, però si clar, llavors no sortirà si ho subscriu, no? Exacte. Jo no sé com ho faria. Sí. Perfecte. Mira, Secta Panca, benvingut. Ui tal, ja el tornem a tenir aquí. Ens vam conèixer ahir amb el Secta Panca i... Jo ho segueixo veient, no? Però perquè ara has fet la transició face to face, que no l'has tret a face to face. Ah, no l'he tret a face to face, l'he tret a l'altre. Clar. Hòstia, el que és espavilat poc, Bueno, tu. Uita, fora, ja no volen més aplaudiments. Seguim amb això. Ve una mica tard, sí, però s'ha perdut el test, s'ha perdut l'examen. Sí. Potser hi era i no he volut fer l'examen perquè no volia quedar com que no provava. Exacte. No sàpigues que aquí hem aprovat tots. I estem molt orgullosos d'aquesta audiència. Pau, per on seguim? Que ens estem anant una mica per les branques. Estem una mica despistats. Sí. Donem ja per resposta... donem ja per acabada la pregunta de com d'important és l'educació? Podem donar per acabat això, podem donar per acabat la descripció i podem donar per acabat la reflexió que hem fet, que tampoc ha sigut una cosa molt elevada, però... Ha sigut elevat. Podem... Home, ens han dit pensadors pel xat. A mi que ningú em vingui a treure la il·lusió. Això és el primer. A mi que ningú em vingui a treure la il·lusió. I ha sigut una cosa, Pau, te dona coco, Commovedora. Sí. Jo crec que el xat s'ha animat una mica perquè s'han emocionat. No m'estranyaria. Ara, la cosa que sí que estaria bé és deixar de fotre el que es diríem palla pel mig i començar a tractar alguns temes que aquí l'audiència vol... Vinga, Pau. Canya. Aleshores, fot-li. Jo he pensat, Sí. que el que podria estar bé per començar és una mena de valoració però centrada en assignatures, és a dir, com creiem, si es fa molt llarg ho podem deixar, però anar pensant en algunes assignatures, alguns temes, que de fet també ho podem comentar al xat, i doncs comentar que dèiem català, que no s'ensenyava, llengua, no s'ensenyava bé per això, saps? O en els que tinguem més temes per tocar, els toquem, en els que no, doncs no, saps? Bueno, no ho acabo d'entendre, però fot-li canya. Mira. Jo consumo tot. Per exemple, començant amb llengua catalana. I llengua en general, perquè en castellà també és similar. Malament, molt malament. Llengua castellà... Fatal. Malament. Fatal. Des d'aquí, suport a la llengua catalana. Sí, fatal. A la immersió lingüística. Aleshores, una cosa que, mira, vaig pensar, una cosa que em feien a mi molt per estudiar era la literatura. Bueno, hi ha dues posicions sobre la literatura. Hi ha qui li agrada, hi ha qui li fa pal estudiar, i hi ha qui no es llegeix els llibres. Aleshores no hi ha dues posicions. Jo em sumo en els que no es llegeixen els llibres. Jo em sumo en aquest equip. I ara mateix, que en el xat sé que n'hi ha, vull que tothom que no es llegeix els llibres ho digués. Doneu la cara, que abans eren molt xuletes tots a l'ESO, no, em llegeixo 4 resums i faig l'examen. Donem la cara. Jo acabo de donar la cara. Aleshores, clar, he pensat, mira, estudiàvem la poesia, havíem d'estudiar, ha sortit per exemple l'oxímoron i aquestes coses, i reflexionant-ho, dius, hosti, jo crec que pots ensenyar la poesia com a tal, les estructures, els recursos literaris, d'una forma molt més interessant, no?, pels joves, potser, perquè... Batallites de gallos, estàs dient? Bueno, no em referia exactament a batallites de gallos, però sí que hi ha, per exemple, en música actualment, clar, hi ha pocs poetes, segueixen havent-n'hi, però quan l'estudies, crec que estudies molt en format, estudiem-lo del 1900, i és normal que potser, i no t'estic dient que no s'hauria d'estudiar, sinó que es sentin com que no els hi motiva,
coses antigues, antigues em refereixo, i aleshores no dic de capar això i només posar el nou, però sí que crec que és una bona manera, de fet conec algun professor que ho feia, de posar temes que estiguin de moda ara i intentar ensenyar en allà els recursos literaris i coses així. És una idea que se'm va passar, Home, no, està entretingut. De fet, hi ha uns vídeos de gent que s'ha currat les mètriques amb colors i tal, d'aquests de... subtitulats. Que de fet en podem posar un en els links d'aquesta setmana, perquè la gent els miri. Problema, no serà en llengua catalana, segurament. Bueno, no ho serà en llengua catalana, ja t'ho dic ara, però no hi ha cap problema, no? No hi ha cap problema, però ara que estàvem parlant de... Doncs això, que aquests vídeos són acollonants, Hi ha vídeos claríssim, però si hi ha més cosa pintada que no pintada. Hi ha algun problema aquí. Team Rincón del Valo. Aquí estem. I n'hi ha més que no s'estan atrevint a donar la cara. N'estic segur, Pau. Hi ha més gent que ara mateix no s'està atrevint a donar la cara. Aleshores, més assignatures, així que està pàgina acudint. Jo tampoc, vull dir, he dit això i realment se m'ha acudit ara aquesta, però que tampoc tenia res preparat de moltes assignatures. Però jo què sé, per exemple, aviam, maneres com ens ensenyaven matemàtiques. Com podríem millorar les matemàtiques? Com podríem millorar les matemàtiques? Senyores i senyors, declaracions en exclusiva de Martí Moreneta per Trapella TV. Com es poden millorar les matemàtiques? Eliminant-les del currículum escolar. Tu creus, ja que dèiem que l'educació és molt important, que si eliminéssim les matemàtiques, el món aniria molt millor? Jo crec que... I corregiu-me. No, és professor. No vull seguir per aquest camí. Però si algú ens vol trucar per posicionar-s'hi... No vull seguir per aquest camí, però sí que és veritat que... Bueno, no se m'han donat malament les matemàtiques, realment. M'han fet molta mandra, sempre. Això sí. Però malament no se m'han donat. Recordo que em va fer mandra. Quina? Música. A mi... A l'ESO, Mira. Refereixo. Quan era nano, sí. A primària, guai, perquè toques la flauta, toques moltes coses, és molt més guai. Però recordo l'ESO, sí. Xapes. Però xapes de la música de no sé quina època. Bueno, però Pau, tu... estem parlant que teníem el mateix professor, no, l'ESO? Sí. Sabem de qui estem parlant. Sí. Però, I tu feies classe? Sí. Pregunto. No. Aviam. No, hi havia problemes, que això també és un tema que podem parlar després. Professors, que hi havia una selva en aquella classe, als instituts passen, i qui no ho passa bé és el professor, segurament. Sí. Però, igualment, que es fes poca classe, recordo fer xapes, i de fet segurament part del boicot eren part per les xapes que s'havien d'aguantar, que no li motivaven a ningú. Perquè de fet els que li molava més la música ho tenien convalidat perquè feien música extraescolar. Sí. Però bueno. A l'Anna li agrada fora les classes de mates. Home, doncs les vol fora, Si s'aconsegueix anul·lar avui, demà no de fer examen, entenc, no? Però podíem veure Amadeus, allò era un planazo. Veiem Amadeus era un pel·lículon. Un cop cada un mes o així. Un trosset de pel·li? Estava molt bé. Era molt guai, és veritat. Era molt guai. Sí, clar, el primer cop, suposo, no? Però, vaja, aleshores, seguim. Més assignatures que volem comentar, l'assignatura en concret. Educació física, per exemple. Bé, molt bé. Educació física... Mucho educació física, hora de descans mental, i el primer que em ve al cap ara quan parlem d'educació física és el meme de yo y los panas cuando había partido A contra el B. L'has vist aquest o no? Tots sortint amb ulleres de sol, superconcentrats. Boníssim. Aquest meme em va fer molta gràcia el dia que el vaig veure. Més coses. No, però educació física molt bé, sincerament. Jo de fet recordo, clar, suposo que a la gent que no li agrada fer esport no ho passava gaire bé, no entenc, però es passa bé, perquè... Però és una classe que hi ha una tolerància molt grossa. Penso jo, I que està molt bé que hi sigui aquesta tolerància. No? De dir, bueno, si tu vols anar chilling corrent aquí del tranquileo, doncs no passa res. Si tu vols córrer més, doncs corre més, no? És una mica així la classe d'educació física, no? Bueno, cadascú una mica fa el que pot. Depèn de qui estigui el de jefe, no? El profe. Jo, sincerament, crec, i si m'equivoco que algú em corregeixi en el xat,
però crec que tots els professors d'educació física són un cachondeo. Com a mínim amb tothom amb qui ho he parlat. L'Anna diu, ojo los sexis, que són els xandals del col·le. Cuidado. En el nostre col·le no n'hi havia. Anava a dir. I jo jugava a futbol d'extraescolar, teníem xandall i sexy crec que és l'últim atribut que li posaria en aquell xandall. No, sexy l'entrenador. L'entrenador? Què estàs dient? No he entès res. Perdó. Més assignatures que vulguem tractar i comentar. No sé. Ja s'han acabat? Jo m'he vist córrer un profe d'educació física. Jo, això, el que estava dient, que em corregeixi el Sanchi, no. Tots els profes d'educació física, un cachondeo. No se'ls vacilava els profes d'educació física, però molt cachondeito. Però bueno, que ja està bé que sigui així l'assignatura. Mira, i ara parlant de professors d'educació física he pensat en un tema que si no podem tractar... Bueno, podem tractar-lo ara realment, que és el... Bueno, jo he pensat per al professor d'educació física que va sortir de castellà, però també ha sortit a molts instituts d'agressions sexuals que han estat durant molts anys impunes a instituts i que són cobertes per part de professors. Òbviament ja no parlem de per part d'alumnes, que també n'hi ha moltes, però per part de professors que és preocupant el nivell. Jo també m'ho he apuntat això, comentar-ho. Aquestes comptes d'Instagram, sobretot, va començar així. Sí, s'ha viralitzat a partir de comptes d'Instagram, sí. De testimonis directes que han patit agressions per professors. I, de fet, aquí a Sabadell, en la nostra escola, l'Industrial, va ser una de les primeres que es va fer un compte d'aquests. Sí, va ser la segona, de fet. I tot i que critiquem molt l'Ajuntament, també, quan fa coses mínimament bé, se li ha de reconèixer i volem donar-li les gràcies perquè creiem que ha tingut una resposta prou bona. Crec que va respondre en general molt bé, que de fet no m'esperava, perquè en menys d'una setmana havia enviat missatges, havia fet el que s'havia de fer, que òbviament, s'ho hauria d'haver fet a l'institut fa molts anys, perquè estem parlant que era el director, no estem parlant de que fos... I que des dels estudiants, home, segur que s'havia portat algú que s'havia comentat a professors, perquè tothom sabia que se li anava de les mans, però suposo que era tan dins la normalitat que no havia arribat i devia quedar mig cobert. Bueno, no sé, això, que des d'aquí, des de Trapella TV, tot el suport en aquestes comptes d'Instagram, que creiem que han fet una feina que fa molt temps que s'havia de fer. I que segueix sent necessària més, òbviament. Segueix sent necessària, però que entenem que és una feina difícil i des d'aquí, doncs això, que apoyem el projecte i que valorem molt la valentia d'aquestes noies que estan posant el seu testimoni perquè aquestes coses cada vegada deixin de passar el més aviat possible. Crec que gràcies a que es fes amb... No sé, en tots els casos no ho sé, però en dos dels casos, com a mínim, a partir d'això i a partir que sortís a la llum, s'ha pogut ajuntar esforços per intentar arribar a portar-ho d'una forma legal, intentar aviam que és complicat, perquè a més ja no n'hi estan allà, però és una situació que, mira, doncs penses, mira, com a mínim, potser no... Bueno, segur que tornarà a passar, però com a mínim no es prendrà d'aquesta forma, de cachondeo. Més coses que volem comentar. Jo ara, no sé, Pau, per on tirar, la veritat. Estem aquí estancats, aviam. No, jo, si vols, m'he preparat una cosa, per explicar jo. Jo també tinc coses a explicar, o sigui, la cosa és, ara podem decidir. Hem anat tractant assignatures, no sé si ens en falta alguna, però podem canviar de tema. Bastanta gràcia. A veure, dir una cosa. vols començar ja amb el tema freestyle? No, només vull comentar una cosa. I no m'allargaré molt perquè no ho entendrà molta gent i no fa tanta falta. Però per lligar conceptes i lligar programes vam parlar un dia de la moda, Pau, i ara estàvem parlant d'educació física, no? Doncs jo només diré una frase i és que al meu professor d'educació física en els maies els hagués agradat molt. Bueno, calma. Ja està, només diré això, Aleshores... Però has vist que em lligo, Deixem optatives.
Una optativa que recordo, que va ser un any... Que la Maria Papeta, que per cert és la que s'ha subscrit. La nova seguidora. Moltíssimes gràcies per la subscripció. Benvinguda. I benvinguda. Aleshores, he pensat que jo no sé si la vaig fer, però hi ha una optativa que és Història i Cultura de les Religions, que crec que fa a tercer. La vaig tirar jo, i vaig tirar. Jo recordo que el primer any que ho vaig fer va ser increïble, com ho vaig passar molt bé, i el següent any que anava una altra professora, que era com que tampoc estava molt marcat el que havien d'estudiar i era molt fan de l'Antic Egipte, va dir no es dirà de les religions, l'alternativa cultura i història de les religions, sinó que es dirà història de l'Antic Egipte. Una professora amb el cabell vermell. Ens vam passar un any, no, hem quedat que no diríem noms, però ens vam passar un any amb xapes dels egiptes. Jo també vaig ser-hi. I no m'ho vaig passar bé, com a mínim. Mira, jo sincerament, la meva relació amb totes les assignatures ja no ha sigut de passar-m'ho o passar-m'ho malament. A mi les assignatures que m'agradaven eren les que eren fàcils de provar. Llavors, a mi l'assignatura aquesta em va agradar l'any que la vaig fer perquè, sense ofendre ningú, era un cachondeo aquesta assignatura, Pau. O no? Bueno, molt vídeo, mucho vídeo, que diuen. Jo recordo passar-me classes, no sé si era molt fàcil de trobar, però recordo passar-me classes que estava en modo vigilante, assegurant que copiéssim el que anava dictant durant tota la classe. Hi havia una optativa molt guai, que no sé si la vas fer tu, suposo que sí, que no sé si era optativa, ara potser m'estic confonent, la d'ètica. Ètica. Crec que no compta com a optativa, però és com d'extra, com si sempre. Però no pots triar guapa, Jo recordo una molt interessant, que de fet crec que és una cosa, no s'ha comentat en les propostes, però crec que és molt interessant, perquè no es tracta l'ESO, que es deia alternativa matemàtica o alguna cosa així. I el que fèiem, que ho feia també una mica el professor perquè li donava la gana, però en comptes de fer mates com a tal, eren mates molt més ja centrat en economia, però molt centrat en el dia a dia. És a dir, ens deia, teniu X pressupost, necessiteu llogar una casa, que havíem de començar a buscar en portals, doncs buscar una casa d'aquest pressupost, que tingueu aquestes coses, estigui X lluny del metro que heu d'agafar cada dia, el tren que heu d'agafar cada dia per anar a treballar, i llavors ens havíem d'espavilar, ens havíem de buscar la vida. El següent dia ens deia, ara heu d'anar a buscar per segona mà els electrodomèstics d'una casa, aquesta, i us heu de gastar com a màxim això. I era una forma molt divertida perquè, en el fons, òbviament ho acabes aprenent, suposo, quan t'hi trobes, però és una... Sí, t'ho asseguro. Però és interessant que hagis fet això, perquè a més aprens a veure una mica el valor real d'aquestes coses que estàs estudiant, que molts cops estan molt desdibuixades i ho veus com molt teòric, però no estàs aprenent, no veus que té una pràctica real, no? Potser una mica... Bueno, és que, sincerament, no negaré que hi ha coses que tenen pràctica real, però ja podem fer una llista molt llarga de coses que no tenen un valor real i que des que surts de l'ESO no has tornat a utilitzar en ta vida. Home, o no? Hi ha el mínim múltiple. Hi ha el meme, el TikTok, ara que ho està patant molt de gràcies, profe de mates, per ensenyar-me el mínim comú múltiple, i sortint amb un Ferrari en plan... Lo siento, panas, no pude aprender... No pude aislar la X, i surt allà a la pobresa màxima, una xorrada de vídeo, però és una mica una crítica indirecta, no? A que a vegades molts cops aprens una cosa que en el fons no té cap valor real educatiu, però també sé ara que és molt complicat i que hi ha unes pautes que molts cops també costa de canviar-les, potser, no? Jo, sincerament, ens veig molt serios i m'estic avorrint una mica. Intentem posar una mica de ganya. Saps com podem començar a posar-nos una mica més? Jo tinc un joc per fer, si vols. Vinga, va, m'agrada. Jo tinc un joc per fer que havia pensat, però que de fet, i aquí es demostrarà que jo no tinc res a veure amb els testos, i el joc que havia pensat jo era coses que s'haurien d'ensenyar sí o sí, però fer un ping-pong, molt ràpid. Ja no d'assignatures, sinó de personatges que s'haurien de parlar, o de llibres que s'haurien de llegir, o de coses que s'hauria d'ensenyar a l'ESO. Què et sembla fer un ping-pong d'això? Jo tinc por que el ping-pong no m'arribi, no sàpiga batejar molt ràpid. No, aquí està la gràcia. Vinga, va. Que ha de ser pam. Chopeadito. Vols que comenci jo? O comences tu? Qui repeteixi o qui es passi un rato sense respondre, perd. Ja està. Ho acabem així.
Vale, Et sembla? vale. Cuidado, no diguem bajanades. És moment de controlar-nos. És Pau moment de Rovira. controlar-nos. Vols començar o començo jo? A mi m'és igual. M'és igual. Vale, 3, 2, 1... com comprar menjar? Gestió de l'economia. Pròpia. Educació sexual. Educació emocional. Educació lingüística enfocada en la poesia moderna. Perquè és una mica tengui, per això. Pau, fot-li. Educació esportiva, com educar-se healthy. Tirar frisbee. Tirar calitxes. Endreça de l'estuig. Com fer punta al llapis. Tècnic de so, com fer sonar altaveus. Com xulejar-te en una exposició oral. Tips per ligar. Pau, va. Com netejar, com ser net. Feines bàsiques de la casa. O / com ser manetes. Maneres, m'agrada. Cosir. Com arreglar una porta. Una mica tengui, aquí. Una mica tengui. Tira. Bueno, podem deixar-la, perquè Sí. no? Que... No ens hem animat el que em pensava que ens animaria. T'he vist lent, però segur, que és una estratègia a seguir, que no la trobo malament, L'adreça de les tots ja ha guanyat, diuen, Bueno, és una estratègia que no la trobo malament, A mi m'agrada. perquè estàs segur que no t'escapes de la llengua, Però... I després no hem de borrar el directe. crec que per propers dies, Pau, a l'audiència disfrutarà més si... Si se me'n va la llengua. No, si prenem el risc de que se'ns en pugui anar la llengua. Intentant que no se'ns en vagi, sempre. Sempre. Un esforç. Aleshores, jo volia parlar, que de fet ho volia dir abans, que se m'ha oblidat, Sí? però que hem parlat de diferents assignatures i hem parlat de les optatives, que mirant l'altre dia vaig veure que ara hi ha una assignatura, és que no sé si ensenya a l'educació pública o és una cosa rara que només tenen un llibre, però bé, emprenedoria. Jo ho he fet, això. Tu has fet emprenedoria? Sí. I què fas? És una emprenedoria? optativa, no sé què fas, no me'n recordo. Però és una optativa i jo la vaig fer. T'ho juro, Sí. Sí, però perquè jo vaig dir, aviam, on està el cachondeo màxim? Pues allà voy de cabeza. Pues jo no me'n recordava, jo no la vaig Estic fer. segur, estic bastant segur, Jo pensava que a la nostra època no es va fer. Jo estic bastant segur que ho vaig fer, això, I crec que era que, bàsicament, tot l'any havies de presentar un treball i que el treball era, pues, mira, he tingut aquesta idea, he fet aquest pressupost, saps? Això, bàsicament. Un treball de tot l'any de, entre cometes, desenvolupar una idea de negoci, saps? Vale. Martí, falta el tip del ligoteo d'aquesta setmana. Malo. Que sàpigues que no està oblidat, està aquí apuntat i el farem. Sé que molta gent està depenent d'aquests tips que faig, Pau. Sé que molta gent està depenent. Així que, en breus, us vull tots amb boli i llibreta perquè aprendrem el nou tip de la setmana, Pau. Nou tip. Mentre no arriba aquest tip, volia parlar també... Bueno, si tens alguna proposta de parlar... No, digues. Sí? Ja hem més pensat de cara al que seria educació per internet. Vale, mira, t'ho dic ràpid, la meva opinió, o digues tu, va. Que sempre començo jo, començo jo sempre. Jo he donat el tema obert. Començo jo sempre. Comences tu sempre. Sí, és que estic començant jo ara tota l'estona. Sí? Sí, i les meves declaracions Van a missa. Puta merda. Lo de l'educació Anaves a dir una online. xulada. No, declaracions, puta merda. Ah, vale, merda, vale. Sí. Ara ho he entès. Bueno, clar, també depèn del que estem parlant. O sigui, dins de l'educació online hi ha coses que crec, tampoc no el conec molt, perquè jo he fet poques coses, però per exemple hi ha la UOC, hi ha una mena de projectes que s'han fet on hi ha professors en sèrio, però després hi ha el típic anunci que et surt al YouTube d'educació que t'ha d'ensenyar a com ser un broker de la borsa
en 4 hores a canvi de 50 pavos. Però, No? ara el que he estat pensant, cuidado, perquè jo he estat pensant una cosa, que potser no l'havia comentat, No, de fet no l'havia comentat, però cuidado, perquè si entenem l'educació fora de la institució de l'escola, jo, els últims anys de la meva vida, li he estat fotent molta canya a l'educació online. Molta. Exacte, és que... Però molta, Molta, Bueno, pel meu compte, Ara però mateix, t'estic dient al molta, YouTube, al YouTube, És acollonant a tens YouTube. una quantitat d'educació, però més en tots els aspectes, realment. Mira, jo t'ho dic així. Exemple bàsic d'això que estem parlant. Me n'anava jo a una sala a fer un concert i arribava i no tenia ni idea de com funcionava la taula. Em venia el jefe i em deia: «Ei, Martí, ja la saps fer anar aquesta taula? Si dius que no, quedes amb el cul». «Sí, tranquil, no et preocupis. On està el lavabo?» I jo me n'anava al lavabo, agafava el mòbil, em posava «Cómo funciona esta mesa? Tutorial». Pum, em mirava el tutorial de la taula aquesta Boníssima, un clàssic. i a córrer. Perquè, clar, vull dir que això ara no estic dient que la feina de tècnic de so sigui senzilla, ¿vale? El que estic dient és que totes les taules més o menys tenen el mateix, però ho tenen a llocs diferents. Llavors jo, el per què ho utilitzava era per saber en quin lloc estaven les funcions que havia de fer. Però hi ha una feina darrere d'aprendre't aquestes funcions, blablabla. Però sí que és veritat que en un determinat punt, això de pim, pam, al YouTube em miro un tutorial, m'ensenya aquí a les 4 tecles i endavant, saps? Bueno, un tutorial de cuina... I això a mi m'ha anat molt bé, Molt bé. Sí. Jo poso que el mestre de la setmana segueix a la onda, el Ricard segueix aquí reinant. Només et comento que ja això és un 3-1, És un 3-1 preocupant, perquè més avui ja només he vist per participar a la meva mare, així que crec que ja s'ha començat a entendre la meva família i no vol participar. Què passa? Jo no m'he posat en sèrio, deixo perdre, perquè no tindria sentit, seria passar-se una mica. Bueno, és que Pau, si el fas tu... Seria vergonyós, seria lamentable. Ja en faré un i així t'hi pots posar en sèrio. Vale, però bueno, ja farem negocis. Jo com que estic segur que no guanyaré, el prepari o no el prepari. Bueno, aviam, que veure, si el prepares i no guanyes, no m'ho crec. Millor sona la campana. No m'ho crec que si el prepares... Tu ho estàs fent, Com perquè respon malament expressament, cabron. Ei, vas preparant i no guanyes, Vols que el proper tregui un 10? Vinga. Ara, mira, no, xat, acaba de fer una promesa, el Pau. Com la setmana que ve no tregui un 10, es converteix en la vergonya i en la riota de tot el Twitch. Però no vull treure un 10 perquè llavors no vull anar aquí, no vull anar al pòstit. Mola que hi hagi altra gent, no? Fem el segon. La setmana que ve fem el segon. Però jo vull veure... El 10. Com fallis, et converteixes en la riota, Vale, Pau? Em sembla bé. Com a repte, Posem el segon. Però com fallis... Posem aquí el meu nom, la riota, Pau. La riota, Pau, em sembla molt bé. Et converteixes en la riota, Sembla massa bé. Aleshores, tornem al tema, perquè aquí la gent... Existeixo un perdó per dir que me'n desentenc. Que sí que està connectada. Sí que t'has connectat. Em pensava que no t'havies presentat. No, que deu estar connectada, però que no l'ha fet avui al test, potser. No, però diu que li demani perdó perquè li he dit que se n'en desentén. Però jo deia el test, crec que no has participat. No m'hi he fixat. Potser no m'hi he fixat i estic tonto. Aleshores... Bueno, jo crec que si no has d'afegir res més sobre aquest tema, per petició popular, podem passar al tip. El tip. De la setmana. Petició popular... D'una. Em serveix, Pau. No, dic, popular... A tu t'han demanat que afegis alguna cosa avui, perquè a mi sí. A mi poques coses m'han demanat, doncs mira. Però jo el que començo a voler demanar és anar al lavabo i comença a ser preocupant perquè cada setmana em passa el mateix. Et passa el mateix cada setmana. Però bueno... No ho entenc. Tip de ligoteo d'aquesta setmana. Vale? Molt fàcil. Cada setmana agafem el tema que parlem i trobem algú que puguem trobar interessant per introduir en una cita que ja com hem comentat en els anteriors episodis, les cites actualment són molt de xerrameca. Mucho de habla. Molt de xerrameca. Ja que no pot haver-hi contacte físic, no pot haver-hi no sé què. Ja això es va quedant en segon pla i ens hem de preparar per
tenir temes de conversa interessants dels que parlar. De què us vinc a parlar aquesta setmana? I també hi ha una reflexió molt interessant al darrere. Us vinc a parlar dels tipus d'intel·ligència. Boli i llapis. És bona aquesta. Boli i llapis no. Boli i llapis. O no. Boli o llapis i paper. Tothom, a casa, qui estigui amb boli i llapis, que posi un +1 en el xat, sisplau. Tipus d'intel·ligència. Comencem per la primera. Lingüística verbal. Intel·ligència lingüística verbal. De l'1 al 10, quant d'intel·ligent lingüísticament et consideres? Lingüísticament i verbal em considero, i cuidado que anem tirant cap amunt, em posaré un 5. Un 5. Clar, hi ha alguna part... Em posaré un 5. Com seria lingüístic verbal. fer-se el poetilla, que podries treure més punts. Sí, podria treure més punts. Ara, la no, part de... però clar, mira, Perdons. no, em poso més nota, ja t'ho dic ara. Perquè també hi ha la part de parlar, no? També. Em poso més nota, ara mateix. De xerrar, Mira. poder fer un direct... Aviam, digues, comenta. De lingüística em poso un 2,5 de 5, que això ja seria el d'escriure i tot això, no? M'aprovo just, però de verbal em poso un 4, La profe no t'aprovava, per això. Bueno, a la reco sí. De verbal em poso un 4. 4, 5, 6,5. Em queda un 6,5 de mitjana. Mira. No? Sí? Està bé, està bé. Jo crec que em poso un 6,5 de lingüística verbal. Que seria la intel·ligència, bueno, ja el que acabem de dir. Lingüística verbal, ho diu el seu nom. No ens fan falta més explicacions. La segon tipus d'intel·ligència que existiria és la lògico-matemàtica. El seu nom també No has de ser molt llest. parla molt per si sol, no? I de lògico-matemàtica, bueno, Pau, et vols posar nota tu també? Jo De lingüística verbal o no? Si m'ho preguntes fa 10 anys, que repentava se'm donaven bé les matemàtiques... No, de lingüística verbal, què et poses? De verbal. Sí. Lingüística verbal. Jo crec que de lingüística potser puc fragar una mica més, ja per com a mínim no soc dislèxic, que és un punt, no? Aquí comencem bé. Verbal també depèn del dia, perquè una mica la de comunicació meva depèn del dia. Si estic ara amb càmera intento que vocalitzar una mica, parlar millor, però tendeixo a tenir problemes greus a vegades a l'hora de pronunciar, ja sigui perquè em fa mandra, ja sigui pel que sigui, o de posar el nom real del concepte, és a dir, no em surt una paraula i com que em fa mandra pensar dic una altra, jo què sé. Vale. No se m'ha acut cap exemple, però... Ups, que ens tanquen els llums. Ja ho tenim aquí. Tornem a estar aquí. Digues. Quina nota et poses, va? De... Lingüística verbal. 6, va. A mi m'ha sortit un 6,5, T'ha sortit un 6,5. Et poses menys nota Home, que jo crec jo de lingüística verbal. Veiem, no és que em posi menys nota que No, vale, em poso la nota que crec que és meva, però... Vale. Sí, vull dir... Vale. No, molt bé. Passem a la següent, que això està fent llarg, això. Sí. Lògico-matemàtica, el seu nom ho diu perfectament. I jo aquí sí que, ja et dic, m'hi poso al 5 per no suspendre'm, però me'l poso. Jo em poso un 9, només perquè la gent sàpiga que soc professor de rapàs de mates. Vale. Següent, especial visual. Tenim clara, xat i Pau, que és l'especial visual. Jo la tinc ara, el xat no ho sé. Vale, especial visual bàsicament és orientació, Molt important. amb els ulls veure mides, Uh d'aquí allà fa 3 metres, coses així, saps? D'això estaríem parlant, més o menys, no? Exactament. Ja ens hem fet una idea, vale? Doncs d'especial visual jo crec que me'n poso un 7, Jo tinc molt bona nota també d'especial Jo em poso un visual. 7. Crec que en part, no ara semblaré el notes, però en part, és que potser és una tonteria molt gran. Cuidado. Però, o sigui, jo crec que la meva habilitat especial és orientar-me. O sigui, no que sàpiga molt els carrers ni res, però sí que sé que si he anat per allà i he anat sense fixar-m'hi, hem anat tirant per allà, passejant per una ciutat, puc tornar bastant probablement en el lloc del punt d'inici. Perquè puc saber més o menys que hem anat direcció cap allà, saps? Vale. I anàvem buscant el carrer. Següent tipus d'intel·ligència, la música auditiva, també molt fàcil de saber, i jo aquí crec que m'hi poso més que res per comparativa, perquè jo no considero que ho tingui molt bo, però crec que és una intel·ligència que la gent l'acostuma a tenir molt pels terres. Sí. Jo crec que em poso un 8, un 8,5, Jo, per comparativa, Jo crec que la meva és baixeta. He escoltat molt a l'hora de
fer coses ja més musicals, considero que sóc una mica arrítmic, depèn de com. Em poso un 9. Un 9, Rectifico, em poso un 9. Sí. Vols tenir la matrícula? No, perquè me'l poso. Perquè, clar... Més intel·ligències. Ah, vale. Sí. Corporal quinàstica. Aquesta és Com en et plan... quedes? Aquesta és la de gestionar els teus braços no de forma... Que siguis hàbil, que sapigues córrer, saltar coses, tal... Jo bona, em considero. Jo em poso un 7, crec. Que no ens diguin Així t'ho dic. que tenim l'autoestima baixa, la veritat, perquè ens estem valorant bastant bé. Sí. Jo la lingüística crec que potser m'he passat de nota, però bueno, és que... Jo crec que sí. Bueno, tio, però clar, la part de xerrar, xerres. Xerro molt sí. bé. Considero jo. Però bueno. Individual. Intel·ligència individual. Ens estem enterant de què va l'assumpte. Jo això no sé què vols dir individual. Individual és... Diguéssim que és com l'aplicació de la corporal i la emocional a tu mateix. M'has entès o no? No gaire, però bueno, no em posicionaré a la meva perquè no ho entenc gaire. O sigui, la individual és com et gestiones tu a tu mateix. O sigui, estem dient que l'emocional, per exemple, seria la identificació dels sentiments, vale? Doncs la individual seria com el gestiones, què fas amb aquests sentiments, també què et permets, què no et permets... No, és diferent. Què et permets, què no et permets, si ets molt exigent amb tu mateix, si no ho ets... Totes aquestes coses. Vale. De gestió d'un mateix, en tots els àmbits. De tu amb tu mateix. Més intel·ligències. Jo m'hi poso un 6, aquí. Vinga. Per posar-m'hi alguna cosa. Intel·ligència interpersonal. Sabem de què estem parlant? Interpersonal? De fora la persona. No. Del voltant, de l'entorn. És la intel·ligència emocional, però de fora. És a dir, identificació de sentiments externs. I com et pots relacionar amb aquesta persona en funció de com estigui. Vale? Jo aquesta m'hi posaré bona nota, m'hi poso un 8. Tu consideres que davant d'altres persones el que és entendre els seus sentiments domines del tema? Domino, controlo. Sí. Vale. Vinga, acabem, que s'està fent llarg això, quines queden? La naturista, que l'Anna Vivo és naturalista. Un exemple viu de la intel·ligència naturista. Exemple viu. Exemple viu d'intel·ligència naturista. Vivo. I per acabar, l'emocional, que és una que li heu donat molta importància a vosaltres i heu dit que en l'educació potser no els donava la importància que es mereixia. Així, ja, per arrencar el tip d'aquesta setmana, de Ligoteo, fem un repàs molt ràpid perquè qui no ho hagi pogut apuntar ho apunti en aquest moment. Tipus d'intel·ligència: la verbal, la matemàtica, la visual, l'auditiva, la corporal, la individual, la interpersonal, la naturista i l'emocional. Molta sort a totes amb els vostres ligoteos. Espero que us hagi servit aquesta secció. Ja, jo crec, per anar acabant, crec que és un bon moment per explicar algunes anècdotes. No sé si tens alguna al cap, però a mi em venia de gust explicar alguna anècdota. Bueno, feliç xitxa. Sí, mira, jo vaig pensar, ens podem fer el graciosos d'explicar alguna anècdota. Nosaltres vam anar junts al Batxi, a l'Institut No, però m'hi vaig pensar, de fet dels dos moments potser que he rigut més, que era com una debilitat que teníem, i de fet és molt comú, crec, però és la de estàs a la classe més seriosa del curs, la professora o el professor parlant amb molta seriositat i tu plorant de riure a la taula posant el cap a terra. Jo molt comú no ho crec que sigui, la veritat. Tu creus que li passa a poca gent? Jo crec que li passa a més gent que li passi tan sovint, de nivell preocupant, com ens passava cada setmana. Sincerament, jo no vaig veure ningú que li passés a la nostra classe, això. No, t'ho dic així directament. També és veritat. Sincerament, Jo no vaig veure ningú que li passés. Ni un dia, Pau? Però és que més les tonteries eren ei, t'imagines que ara el professor de filosofia agafa, es penja en el projector i es posa a fer el Tarzan? Però és que no calia, tonteria. Ja ho teníem. Ja... Jo vaig entrar a la professora de castellà, que era la més sèria de totes, i jo ja reia. Només de la seva presència. A mi ja... Però era un riure nerviós, Anem a parlar clar. Era un riure nerviós que ja... Vull parar de riure, però no puc parar. Derivava en un riure ja no tan nerviós,
però la seva presència, no? El fet de, hòstia, arriba aquesta professora, a mi ja em fotia a riure d'entrada. Entrava per la porta i jo ja em tapava la cara. Lo primer que feia, una vegada entrava. Pau. I després, en funció del cachondeo que fos la classe, pues, ens creixíem més o ens creixíem menys, s'ha de dir. Ens fèiem crescudes? Sí. Però això, que ens ho valorin, sisplau, tothom, ens fèiem crescudes quan tocava fer-se crescudes. O no, Pau? O no tocava, no ho sé, no t'ho sabria dir. Jo et sé dir que sí, perquè quan et fas una crescuda que no toquen, el que et diuen és xato, surt de classe, et posa un negatiu, no sé què. I nosaltres, amb aquest tema, no. Ja, no. No, però vull dir, per exemple, fèiem coses amics professors que amb altres no fèiem. Això ho teníem controlat, Pau. Sí, però justament en aquest cas, normalment jo no recordo els professors més cachondeo, com si diguéssim. Home, Pau, amb els professors més cachondeo ens posaven reptes d'aixecar la mà i dir paraules. Això no se'ns acudia fer-ho en cap altra classe. No? No de vincular conceptes, hi havia... No, era... En la mateixa frase, la mateixa pregunta, Hitler i Neil Armstrong. Ens fèiem un repte a les classes que eren això més cachondeo, que era, mira, ara jo et dic 2 paraules, tu me'n dius 2, i hem d'aixecar la mà per fer una intervenció a classe i parlant del tema que vulguem, dir aquestes 2 paraules que ens ha dit l'altra persona. I clar, doncs les paraules, no sé, eren bastant gracioses. Normalment, una de les 2 paraules era un dictador, ens agradava molt per aquella època haver d'introduir un dictador en la intervenció a la classe. Ja parlàvem de Bin Laden, sortia molt, Hitler sortia molt. Però Bin Laden no és un dictador, Bueno, personatges... Pintorescs. Personatges dolentots, els dolents de la pel·lícula. Vale? Hitler, Mussolini també havia sortit algun dia, Franco... Aquesta tipologia de gent. I després, normalment, anaven relacionats amb conceptes com NASA, jo me'n recordo que sortia bastant, coets... Que perquè també és bona, clar... Torres bessones, també ens agradava. De geografia i... que hagi de parlar de Neil Armstrong, que has de pensar la manera. A vegades, suposo que ens la sudava més i no buscàvem gaire exemple, gaire integrat... Aviam si el xat està enxitxat. Fem una prova. Vinga. Jo crec que això seria guai. Si no surt no passa res, però jo crec que s'ha entès prou el concepte, doncs ens podeu posar a prova en els nostres ios traviesetes del passat. I poseu, per exemple, faig un exemple, poseu l'assignatura i 2 punts. Poseu, us heu d'imaginar que esteu a classe de mates, 2 punts, i poseu les 2 paraules que volem que relacioneu. I llavors nosaltres intentem trobar-li el sentit de preguntar alguna cosa de mates amb les 2 preguntes, amb les 2 paraules que ens hagueu posat. Facilíssim. Què et sembla, Pau, aquest joc? Em sembla molt bé. Aleshores... A mi em sembla un joc divertit, Sisplau, xat. Foc aquí. De fet, és una bona manera per despedir-se, realment, no? D'avui potser que ja tenim l'hora sonada bastant. Sí. Però bueno... Mentrestant podem parlar. Parla. Que no... Sí, és que és una cosa que no hi hem parlat i que s'hi ha de parlar i que el xat estic segur que també està trobant a faltar i és l'art infravalorat de tota l'educació. Pau, de què estem parlant? Les xuletes. De les xuletes, sí senyor, Pau. L'art infravalorat de l'educació. Per què? Hi ha coses molt currades, de xuletes. Hi ha gent que se les feia molt bé, Bueno, bàsicament hi havia gent... Bueno, era més anar a buscar al Google maneres de fer-ne, no? Bàsicament, o què? I se les empescava fotent un típex. Però no, perquè tothom tenia... Mira, matemàtiques, radi i forat del cul. Buf. Vale. Anem pensant, mentre xerrem, però m'agrada. Història, neandertals i... Aquest em sento còmode. Aquest és fàcil. Però radi forat del cul és potent, Clar, és que... És potent, És interessant, Vidal? Pots jugar... Si vols entrar-lo en sèrio, clar, fins un punt, si no té... Però quin és el límit de 3n
Quan tendeix a infinit. Però, quin és el límit de 3n menys 1 quan n tendeix a l'infinit? Doncs si l'n tendeix a l'infinit, que em tendeixi els mitjons i els calçotets que els tinc a la rentadora. Perdó. Perdó. Vinga, va, Perdó. fem una cosa, fem aquests dos i donem per acabat els dos que ens han dit. I si em van sortint, que en surtin. Però ja està. Tens algun pensat dels dos per dir? Tu, si en tens, fot-li canya. Jo estic una mica Clar, és que jo investigant. el segon em sento molt còmode, però el trobo poc arriscat, saps? En canvi, el primer el veig difícil. Ai, no estava escoltant. Repetiu, porfa. Fora. No cal. Què vol dir que ho repetiu? No cal. Història. Professora, sisplau, tinc una qüestió. La pregunta és, en què va influenciar els neandertals que els comunistes tinguessin una tendència a compartir les coses en un comú? T'he vist molt fora, Molt fora, no? Te l'he vist fluixa, No, és que l'he estat improvisant ara mateix. Vale. No havia pensat alguna. Te l'he vist fluixa, L'he fet freestyle total. Te l'he vist fluixa, Però dic, per dir-ne una, fotent-li... Te l'he vist fluixa, Molt fluixa, sí, home. No t'ho estic negant. Vale, jo en tinc una per al forat del cul. Vinga, va. Però no sé si l'haguéssim fet a classe, Jo crec que no ens haguéssim També t'ho dic, però és que dir forat del cul... Professor, hi ha alguna manera, hi ha alguna fórmula per calcular cercles de radis que es puguin contraure i dilatar, com per exemple el d'un anus? És bona, m'agrada bastant, M'agrada bastant, queda molt sèria. O sigui, diria, perdoni senyor, què estàs dient, però no... Jo crec que no es plantejaria... S'ha entrat, No es plantejaria que l'estàs vacilant fins a un punt. S'ha entrat, Cuidado perquè s'ha entrat. És bona. I si aquí hi fas d'actor, que aquí també hi entra la part d'actor... Preocupació. Pregunta amb preocupació. Fas l'actor, no, l'actor jo crec que la manera d'enfocar-la és, dius, de radis que es contraiguin i es dilatin, i llavors fas així, dius, com per exemple, de l'anus. De l'anus. Però no perquè... Hola, Xavi FN. Hola, Xavi. Què tal? Moltes gràcies per passar-te per aquí. M'arribes, no sé si acaba d'arribar o fa estona que ha arribat, però ja estem plegant veles, pràcticament. Sí, exacte. Estem acabant ja. Que se'ns fa tard, jo he de tornar a casa i ja sabem, com cada setmana, que si no torno a temps, algú em farà pam-pam al cul. El Vidal, que és el creador de la pregunta, t'ho ha provat, així que és important. I història i neandertals i comunistes, jo crec que n'hauríem de fer una de millor, Pau? Vinga, aviam, bueno, no sé alguna. Si tens una tu. És que té poc suc. Jo no en tinc una de pensada, que els lliga una mica millor que com els has lligat tu. Sí, aviam, sorprèn-me. No, tampoc és molt sorpresa, però els lliga una mica millor. I és mans amunt i dius, perdoni, professora, si els neandertals compartien les feines a fer, compartien el menjar que recol·lectaven i diguessin que estaven tots organitzats a través d'una mena de jerarquia que s'havien inventat ells, no es podrien considerar els neandertals els primers comunistes de la història? Vale. Sembla molt seriosa i a més el problema d'aquesta és que, clar, quan tu fas alguna pregunta així, més això recordo que ens passava és que quan fèiem la pregunta així i era tan seriosa que quedava com a seriosa, llavors que hi ha 10 minuts de xapa de resposta a la pregunta. Sí. Bé, doncs, vols afegir alguna cosa més o fem la despedida que va gratar la setmana passada? Així, pum. Jo tinc poca cosa a afegir. Jo crec que molaria que la despedida la féssim una i una.
Què et sembla? Sembla perfecte. Saps el que et vull dir, no? Sí, estic M'has dins, estic entès? dins. Vale. I que no se'n vagi ningú, perquè ara farem lo de cada setmana, que posem al final i xerrem una miqueta amb vosaltres. Que és la gràcia d'estar-nos veient en directe, i és que aquest final, que no el pot veure ningú que no estigui en el directe, podeu xerrar amb nosaltres, triem el tema de la setmana que ve, I important, el tema de la setmana que ve, i pues, ens acabem de despedir d'una manera més informal. Sembla bé, amb els trajes ja més Exacte. distesos. Així doncs, molt bé. Fins avui el programa d'aquesta setmana. Més motivació, no? No. Fins aquí el programa d'aquesta setmana. Moltes gràcies per veure'ns, estimats arquitectes. Arquitectes i modistes. Modistes i conspiranoics. Conspiranoics i educadors. Fins aquí el programa d'aquesta setmana. Esperem veure-us a la següent. Esperem que us hagi agradat i recordeu, passeu-li a col·leguis vostres que creieu que els hi pugui agradar, que nosaltres ho agrairem molt. Un petó, una abraçada i fins la setmana que ve. I recordeu, el radi de l'anus es dilata i es contrau.